El bateria igualadí Ildefons Alonso ha presentat el seu segon disc, Metrinova volum 2, al Teatre de l'Aurora. Explica que cada peça evoca un paisatge mental i l'acompanyen Lucas Martínez al saxo, Dani Comas a la guitarra i Roger Santacana als teclats. El disc està protagonitzat per formes rítmiques que Alonso ha estat investigant i composant. Ildefons Alonso actualment toca la bateria amb el grup El Petit de Calaril i estudia un màster de jazz i composició a la Royal Academy of Music a Londres, on resideix i desenvolupa la seva activitat com a bateria de jazz. Metrinova volum 2 és la continuació del volum 1 que el músic igualadí va presentar fa 2 anys al mateix Teatre de l'Aurora. El concert s'emmarca dins del cicle Música de Primera Fila.